D'aquesta manera ha quedat la cuina del restaurant La Taverna de Serenal de Llucmajor, completament calcinada. Avui de matí la família del propietari intentava treure tot el gènere que quedava dins les geleres i que no s'havia cremat. L'incendi ha començat passades les 5:30 del matí i tot fa pensar que es podria haver originat a la cuina. L'edifici consta de 3 plantes on viuen 6 famílies. La policia local i la Guàrdia Civil les han desallotjades. Ha venido la policía llamando a las puertas. Mi marido había visto que por una esto había fuego, pero no sabía que era tanto. Todo el mundo a la calle. Lo malo que había niños pequeños, ¿sabes? Y han tardado muchísimo los bomberos. Muchísimo. El propietari d'aquest restaurant de menús, un home de 57 anys, ha intentat sufocar l'incendi, però no ha pogut. Finalment ha hagut de ser atès al centre de salut de Trencadors de Serenal per inhalació de fum. Els bombers del parc de Llucmajor, al complet, més una unitat dels de Palma, han actuat i en poc més d'una hora l'han sufocat. Passades les 7:30 del matí, els veïnats han pogut tornar als seus habitatges. Solamente tenemos el único problema que nos encontramos en casa es que el olor a humo, la humareda que había, que afectó un poco el patio de luz, que reventaron 2 o 3 cañerías de desagüe. A l'espera de la investigació es desconeixen encara les causes del foc.